Amb l'obertura d'aquest centre multiusos es posa fi a una carència històrica a la nostra població, un edifici ampli i adequat que donarà cabuda a la important activitat social i cultural del nostre teixit associatiu. Estem parlant d'unes instal·lacions modernes amb una gran varietat i amplitud d'espais que poden ser utilitzats com a despatxos o per a la celebració de diverses activitats. També compta amb un saló d'actes que té una significativa capacitat i és multifuncional i un magnífic hall per a exposicions o altres esdeveniments. El nou multiusos es converteix també des d'avui en un centre cultural de referència per al nostre municipi, que s'omplirà de la intensa programació d'activitats que de la mateixa manera se impulsen desde las distintas áreas del Ayuntamiento de Llíria. Hoy hemos podido ver lo bonito que es esta infraestructura, lo moderna, lo ágil, lo bien integrada que está en el paisaje. Pero esto no tendría ningún sentido, ninguno, siendo el continente magnífico, si no hubiese contenido. Y ese contenido lo pondrán a partir de ahora, no me cabe la menor duda, alcalde, todos ustedes, todos los que están aquí, asociaciones a nivel cultural, deportivo, musical, que van a hacer la Escuela de Adultos, la Universidad Popular. Ya hemos visto esas magníficas salas, no solamente para aprender, sino también para bailar, y ese magnífico auditorio,